acte de precampanya i mobilització de Junts pel Sí a Viladecans. Convidats per Òmnium Cultural i les seccions locals d'Esquerra Republicana i Convergència Democràtica de Catalunya, Muriel Casals, Jordi Turull i Anna Simó han fet una crida a la participació a les eleccions al Parlament del 27 de setembre, però també a la manifestació de la Diada. Apunteu-vos a ser candidats pel 27 de setembre, els que no ho hagueu fet, perquè els 135 que tindrem la responsabilitat, a mi em tremolen una mica les cames, suposo que els que teniu experiència ens ajudareu, però no ho podrem fer només els 135 que serem allà, necessitem de tots vosaltres. Les raons i els arguments que us vull donar són tantes com 65.000, tantes com habitants té Viladecans, o 7 milions i mig tantes raons com a habitants té el nostre petit país. I és que les raons per la independència de Catalunya, les raons per les quals volem que la ciutadania pugui decidir i decidir de tenir les regnes del seu futur, les regnes dels seus impostos, les regnes de les seves competències, les regnes en definitiva que tenen els ciutadans de qualsevol estat normal, aquestes raons són la seva gent. Que aquest estat espanyol, com més a dins Europa està, més anys porta de teòrica, democràcia i més modernès, més s'ha atrevit amb Catalunya. Perquè mentre els catalans treballem, paguem i callem, ens estimen molt. Però quan aixequem el dit, quan aixeguem el dit, ens insulten. La campanya electoral començarà el dia 11 de setembre i finalitzarà dues setmanes més tard, el dia 25.